La cançó que us interpretarem a continuació forma part d'una suite de Lluís Llach anomenada Viatge a Ítaca. Viatge a Ítaca és un poema de Constantinos Cavafis, escrit el 1911, basat en l'Odissea d'Homer. Anys després, Carles Riba el va traduir al català i més tard, Lluís Llach el va musicar i popularitzar amb una cançó, el seu disc titulat també Viatge a Ítaca. La inspiració li va arribar quan el seu amic i poeta, Biel Mesquida, li va recomanar llegir els poemes de Constantinos Cavafis. La lectura d'aquests poemes va impactar tant el músic que es disposà a preparar el que acabarà sent una suite de 15 minuts, el Viatge a Ítaca. Viatge marítim a Ítaca és una alegoria clàssica de la vida, en el qual el camí, difícil i ple d'aventures, és la vida i el port és on s'arribarà finalment. També es pot entendre com el llarg camí cap a un destí desitjat i llunyà, com per exemple un món millor. I per això és un poema i una cançó amb clares connotacions utòpiques. Sigui com sigui, el que ens ensenya és que en una situació o aventura és més important el camí que cal recórrer que el propi final. Llach tirarà endavant una aventura musical que canviarà el concepte de cantautor al nostre país, fins a arribar més lluny del demà que ara ja s'acosta.